Aquesta exposició es proposa emmarcar per primer cop la carrera del John Cage en el seu context històric. Comencem amb els anys 30 fins als anys 40 i la seva expansió de la música de percussió, buscant sons nous. És a dir, que la primera sala de l'exposició tracta de la percussió i cada moment podem escoltar com va afegint sons i instruments nous, no convencionals, a l'àmbit de la percussió. I després ens mostra la seva transformació d'aquest tipus de música a la seva invenció principal, que és el piano preparat. Aquesta sala d'aquí passa cap al piano preparat, veiem les seves preparacions a l'interior del piano i tot això són coses que canvien el piano, és a dir, que en comptes de ser un instrument amb un so gran, increïble, tenim aquests canvis més sutils de la música preparada per piano. I la base, evidentment, són les sonates interludis, que és l'obra i la partitura que veiem darrere d'aquest piano. Per l'exposició tindrem algú tocant la seva música, és molt important sentir-la i veure-la, però potser serà el primer cop també que moltes persones veuen què és exactament un piano preparat. Aquesta secció de l'exposició tracta de Cage i els estudiants de Black Mountain, 1948-1951. Una persona molt important a Black Mountain, que estava també amb Cage a finals dels 40, va ser Fuller, que tenia un impacte molt important en la filosofia i la vida de Cage. Fuller estava treballant en la cúpula que veiem aquí i tracta de la sostenibilitat, l'entorn, utilitzant menys materials per aconseguir un edifici de gran envergadura, per construir una cúpula, per exemple, per cobrir el màxim espai possible amb el mínim de materials. O sigui que aquests models són coses que tenia al seu voltant a Black Mountain i sembla que aquesta visió utòpica de l'espai entre el modern i l'arquitectura està relacionada també amb l'utopia i l'especulació i l'experimentació entre Cage, la partitura i la performance. A diferència d'altres relacions, Cage, en el cas de Cage, hi ha una distància molt gran entre el compositor, el que executa, i el públic, que augmenta exponencialment quan arriba al que ell anomena indeterminació, que és una partitura que obre moltes possibilitats que es poden aconseguir de maneres molt diferents. O sigui que, en certa manera, el model de Fuller sembla ser una metàfora preciosa per intentar veure alguna cosa que encara no podem tocar. I això és el que Cage va fer al llarg de tota la seva carrera.